a la festa de les paraules, a la festa de l'Scrabble. Mesos d'entrenament. Com són? Jo el que vull dir és que ahir vam estar a Nules, al multifuncional, i allí hi havia 220 alumnes jugant a l'Scrabble. Avui som vora 200 alumnes també fent el mateix. Aleshores, en 2 dies, aplegar a més de 400 alumnes, seure'ls davant d'unes taules, d'unes fitxes i vindre aquí a jugar en valencià, això... Hi ha molta feina de professorat, hi ha molta feina dels alumnes que entrenen, hi ha molta feina del producte, de confeccionar tot això per a que tot això escape. L'últim dinàmic afavoreix l'assoliment d'un munt de competències de currículum que sí la conselleria ens marca per a fer, però també de competències en la vida en general, perquè us heu de posar d'acord amb la vostra parella, heu de decidir si la paraula la tireu o no, heu de decidir on la poseu. Aleshores, heu d'estar prenent decisions tota l'estona. Aleshores, l'Scrabble treballa més enllà de la competència lingüística. Construïm ponts i obrim portes, i això és el que ens interessa. El que volem construir amb la nostra